Tot el poble de l'Escala surt de casa al carrer. Se'n van tots fins a la punta a mirar el sardinaler. Més de 100 veles hissades surten quan ja cau el sol per anar a fer l'alba de prima. Van més enllà del cargol. La Marieta rellona i la Dominga també. A cada extrem de la platja venen pinyons i fruits secs. I mentrestant la mainada juguen a saltar i parar. D'altres fan barques de suro, alguns les fan navegar. La Sal, ja arriba la Sal, i l'Escala s'engalana. Ja ve el vaixell, tothom al portal, anem a descarregar.